Els liberals continuem pensant que aquesta llei d'ocupació és innecessària. Segurament el departament requeria unificar tots els reglaments que la desenvolupen i dotar-lo d'un marc jurídic que els cobrís a tots, que fos més clar, però no compartim que aquest text que votarem avui al ple sigui el que el departament necessita. Entenem que és un compendi de generalitats, un text feixuc i ple de definicions excessives i redundants que de poc servirà a algú a trobar una feina de forma més àgil. Aquesta llei és una llei que li dota al departament de més competències, que genera més burocràcia i que també ampliarà la despesa de l'administració. El treball en comissió no ha millorat gaire el text original, tot i que ha ajudat a clarificar algunes de les qüestions que nosaltres, de fet, no acabàvem d'entendre. Al nostre criteri, aquest text no expressa amb claredat la voluntat que sembla que es vol perseguir en alguna de les qüestions plantejades. Estem d'acord en que s'ha de dotar d'eines informàtiques més modernes i actuals al departament. Estem d'acord en que el departament ofereixi programes de formació específics per a aquells que necessitin reciclar-se per trobar una feina quan no la tenen. I estem també d'acord en que s'incentivi l'emprenedoria com a eina d'autoocupació per a aquells que estan desocupats. Igualment, compartim que la relació entre el departament i les empreses s'hagi de millorar i segurament ampliar per tal de gestionar millor algunes de les ofertes demandades, de les demandes. Però això que he pogut explicar de forma tan senzilla, la llei no ho fica gens fàcil. No compartim que el departament vagi més enllà en alguns aspectes, com per exemple que aquests serveis es vulguin ampliar d'una forma poc clara cap a persones que ja, de fet, disposen d'una feina, d'altres usuaris. Aquestes podran fer servir el departament per tal d'ampliar les seves possibilitats en el mercat laboral i es podran dirigir també per desenvolupar-se com a emprenedors i nosaltres entenem que això no és una tasca que li correspongui al Departament d'Ocupació. Com he dit, això significarà dotar-lo de més competències, que és el que aquesta llei fa, i també de més recursos. A més, pensem que amb algunes d'aquestes noves competències s'envaeix en algunes qüestions el mercat privat i això ja ho vam fer i discutir el dia que vam fer l'esmena a la totalitat, és un fet que no compartim. El departament no ha de tenir la potestat de desenvolupar projectes propis d'emprenedoria, sinó d'ajudar aquelles persones desocupades que tenen un ofici o professió a poder autoocupar-se. Qüestions molt diferents, però que estan totalment barrejades a la llei. És cert que en el treball de les esmenes s'ha contribuït a clarificar algunes qüestions, com per exemple que el Departament d'Ocupació assessorarà les empreses que ho necessitin en qüestions que ajuden a millorar la seva contractació, però que no s'ocuparà de gestionar els recursos humans de les mateixes, fet que, com he dit, també quedava confós. Tot i així, esperem que el reglament, que tal com ha quedat a la llei, definirà aquestes tasques, esperem que no traspassi més enllà del que se li pertoca i s'ha acordat a la llei. També s'ha acceptat suprimir de la llei el traspàs de la prestació per desocupació involuntària, fet que nosaltres ja vam manifestar que no s'entenia en cap cas, ja que no es presenta un canvi de model de la prestació per desocupació, sinó que aquesta es manté com una ajuda social i pensem que ha de continuar així i no li correspon al Departament d'Ocupació gestionar-la. Això s'ha millorat i agraïm el treball a la comissió per aquest fet. Tot i això, i per concloure, seguim pensant que aquesta llei ni simplifica ni clarifica les tasques del Departament d'Ocupació, sinó que el dota de competències que pensem que no ha de tenir i obliga a ampliar el departament i, com a conseqüència, incrementar la despesa pública de l'administració de forma totalment innecessària en aquests moments. I per aquesta raó nosaltres no li donarem suport. Tenim un model que no compartim, el que vostès plantegen. Pensem que el Departament d'Ocupació ha d'estar per ajudar aquestes persones que ho puguin necessitar, però no pensem que tingui que estar a disposició absoluta de poder intervenir en com les empreses han de gestionar certs aspectes. Vostè comentava que aquesta llei és àmplia, generalista, per poder donar molta cabuda, que vingui el govern que vingui i pugui desenvolupar les polítiques d'ocupació que més consideri o que en aquell moment tingui, però per fer això es necessita una llei que sigui flexible i aquesta llei no ho és de flexible, perquè determina absolutament amb certes generalitats, absolutament tots els criteris d'una forma que jo considero, o és la nostra opinió, que aquest text no és flexible per poder oferir això en un futur. És evident que en el futur cadascú decidirà, segons les circumstàncies del mercat que s'hi requereixin, com implementar tot això d'una forma millor. Moltes de les qüestions que, com comentava, ja es fan. O sigui, el Departament d'Ocupació ja està fent, via dels reglaments, donant atenció a aquelles persones que ho necessiten, però aquesta llei va molt més enllà dels programes que existeixen, que hi ha avui en dia.
I una de les qüestions que nosaltres no compartim és el fet que se li doti de la competència, com fa l'article 27, de que a través dels instruments pertinents el Departament posarà en marxa projectes innovadors com si fos una qüestió de pròpia iniciativa pròpia. Com li dic, penso que hi ha uns errors de concepte que genera aquesta llei, el que significa ajudar una persona a autoocupar-se, a que el mateix Departament d'Ocupació tingui que generar projectes propis d'innovació allà on ells decideixin. Per tant, té raó el senyor ministre, hi ha una qüestió de conceptes dins d'aquesta llei que nosaltres no compartim perquè pensem que hauria de ser un altre model i per aquesta raó no la votarem. Gràcies, senyor síndic. La llei jo crec que no és flexible, sobretot perquè jo no he dit generalitats, si vostè deia que és una llei generalista, jo he dit que és un compendi de generalitats i ple de definicions excessives. Quan en un text legislatiu es comença a definir absolutament tot, al final sempre et deixes alguna cosa i sempre serà molt difícil que algú, primer perquè no es pot definir absolutament tot, i això és una qüestió que per a una llei que hauria de durar al llarg del temps doncs hauria de ser molt més senzill. Això és una qüestió de forma que ja ho vaig expressar en el moment del debat a la totalitat. Penso que és un text feixuc que no facilita absolutament que algú es pugui adreçar cap al Departament d'Ocupació. I tal com està exposat, i és veritat que el text, l'article 27, que jo li comentava i que de fet es va esmenar i es va intentar millorar, però no vam arribar a una millor redacció perquè això s'entengués d'una altra manera, no és l'únic article on comenta que el servei d'ocupació és qui fomenta l'activitat empresarial i dinamitza i impulsa aquest desenvolupament en aquests entorns parroquials. Jo, sincerament, penso que estan mal exposades aquestes vies, li torno a comentar. Jo comparteixo el fet que una persona que no tingui feina directament se l'ajudi a autoocupar-se i si aquest ofici que pot desenvolupar o pot fer en una parròquia que no sigui la central, sinó allà on ell visqui o més allunyada, doncs estarà molt bé si algú l'ajuda a fer-ho, però entenc que no ha de ser al revés, no és exactament el Departament o el Servei d'Ocupació qui ha de liderar aquestes accions, sinó que ha de ser a través de les persones i de les necessitats. Jo considero que està mal exposat totes aquestes línies d'itineraris que la llei intenta mostrar i considero pensant que el redactat dona a entendre que aquesta llei és intervencionista en una sèrie de qüestions quan pretén ajudar les empreses, fins i tot en algun text que sembla que sigui culpa de moltes de les empreses de la seva pròpia gestió que no trobin les persones adequades. Actualment hi ha molta demanda i moltes vies a través entre els privats per poder trobar les persones que necessiten dins de les empreses i dubto que tingui que ser el Departament d'Ocupació qui tingui que ocupar-se d'aquestes qüestions que directament les empreses ja fan per si mateixes. I considero, i comparteixo això amb el senyor Naudi, que potser la llei no estigui dificultant directament amb els seus procediments tal com es marca, però des de luego pensem que no incentiva a ningú a poder-se dirigir al Departament d'Ocupació per fer certes activitats. Gràcies, senyor síndic.